L'empresa de salut animal Zoetis, a la Vall de Bianya, ha posat a disposició les seves instal·lacions, personal i coneixements per analitzar els testos PCR de diagnosi de coronavirus entre els sanitaris de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. L'empresa obté els resultats en qüestió d'hores i està preparada per analitzar 500 mostres si fes falta. La veritat és que al dematí se'ns entrega les mostres, a la tarda ja tenen els resultats, és molt ràpid. I el nostre personal està encantat de fer-lo, han sigut voluntaris que han sortit per poder fer el test i contribuir amb la comunitat. Això ens fa orgullosos de les nostres empleats. Benvinguts. La col·laboració de la planta de producció garrotxina suposa un pas endavant en la rapidesa per conèixer positius de coronavirus entre els professionals més directament exposats a la infecció. Avui, d'altra banda, segon dia del repartiment de mascaretes a les farmàcies, hi ha hagut menys problemes informàtics, tot i que n'hi ha hagut. Avancem en titulars les altres notícies destacades del dia. L'Hospital de Camp de Bànol ha detectat una baixada en el servei d'urgències durant la crisi sanitària. Expliquen que alguns protocols que s'han posat en marxa es podrien mantenir un cop passada la pandèmia. No s'han detectat incidències destacades durant el segon dia de repartició de mascaretes per part de les farmàcies garrotxines, malgrat que en alguns moments de la jornada el sistema ha anat més lent del que és habitual. La pluja hauria afavorit menys sortides al carrer i, per tant, menys freqüència en el repartiment. Instal·lacions tancades, espectacles cancel·lats o ajornats i sense ingressos és la dinàmica d'aquests dies. La Generalitat vol actuar per pal·liar aquests efectes. Durant el segon dia de repartiment de mascaretes per part de les farmàcies a la Garrotxa no hi ha hagut incidències destacades. Malgrat això, en alguns moments de la jornada el sistema ha anat més lent del que és habitual. A la farmàcia Bonmatí aquest dimarts a primera hora no hi havia cues per aconseguir la mascareta gratuïta a la que té dret cada un dels catalans coberts per la sanitat pública. A diferència del dilluns, la mobilitat ha estat menor i no s'ha col·lapsat el sistema informàtic que es fa servir arreu del país. En el cas d'Olot, a més, dilluns era dia de mercat i la pluja d'aquest dimarts ha fet disminuir les sortides al carrer. Avui ha vingut molt poca gent, suposo que estan assabentats que ahir no funcionava bé i ja venen més escalonats, però avui funciona de moment perfecte. El sistema, però, ha anat més lent del que és habitual pels vols de les 11 del matí, quan hi ha més moviment a les farmàcies, però les mascaretes s'han pogut anar donant posant-hi paciència. Pels vols de la 1, les complicacions han anat en augment, quan s'ha intensificat el repartiment del país, però en cap cas ha fallat com dilluns. Els farmacèutics comprenen la situació que es va generar el primer dia davant la falta d'informació emesa per fer aquest repartiment. No s'havia fet cap pla d'esglaonament, diguéssim, perquè la població sortís a comprar les mascaretes, simplement es va dir sentit comú, però és evident que tot Catalunya, estirant d'un sistema, col·lapsa. I malgrat que tota la societat està coberta amb una primera mascareta gratuïta i dues setmanals a un cost reduït a partir de dilluns vinent, el col·lectiu de funcionaris que va amb altres mútues es troben en complicacions per aconseguir-ne una. Una de les vies d'obtenir aquest número podria ser a través del CatSalut Respon, a l'espera que els informàtics puguin incorporar els seus identificadors. Ells generalment van amb unes receptes que tenen assignat un altre número que no és el de la TCI, que és el que actualment nosaltres necessitem per lliurar aquestes mascaretes. Llavors, la informació que ens dona el Col·legi de Farmacèutics és que ells igualment, com que ja tenen aquest número associat per donar-se d'alta de la sanitat pública, doncs han de trobar aquest número. La mascareta que s'entrega a les farmàcies és d'un sol ús. Malgrat que si la manipulem amb les mans netes i es guarda en un lloc protegit, es pot allargar el seu ús, tot i que no és recomanable. Les mascaretes de màxima protecció es guarden pel personal sanitari. La companyia Zoetis, dedicada a la producció de medicaments per a ús veterinari, col·labora amb l'Hospital d'Olot per analitzar els testos PCR de diagnosi de coronavirus entre el personal sanitari. La planta garrotxina obté els resultats en qüestió d'hores i està preparada per analitzar 500 mostres si fes falta. La sanitat garrotxina compta amb un nou aliat en el teixit empresarial de la comarca en la lluita contra el coronavirus. La multinacional Zoetis ha posat a disposició part de la planta ubicada a la Vall de Bianya per analitzar els testos PCR de diagnòstic de coronavirus del personal de l'Hospital d'Olot.
Amb poques adaptacions, l'empresa és capaç d'acollir les mostres aportades per l'hospital i obtenir els resultats en qüestió d'hores, un pas endavant pel que fa a la detecció de la Covid-19 entre els professionals directament exposats a la infecció. El test està dedicat només i exclusivament al personal sanitari de l'Hospital d'Olot, metges i infermers. La veritat és que al dematí se'ns entrega les mostres, a la tarda ja tenen els resultats, és molt ràpid. I el nostre personal està encantat de fer-lo, han sigut voluntaris que han sortit per poder fer el test i contribuir amb la comunitat, això ens fa orgullosos de les nostres empleats. I la veritat és que s'ho han agafat amb molta il·lusió i apliquen tots els protocols possibles amb la màxima rapidesa possible per poder donar la informació de volta a l'hospital. La planta garrotxina ha aconseguit testos PCR i té la capacitat d'analitzar 500 mostres en un sol dia si calgués. Es troba en contacte amb l'Hospital Lutí des d'abans del decret d'estat d'alarma i analitza proves per al centre sanitari des de fa dues setmanes. La contribució de la companyia se suma a les nombroses ajudes que han arribat a la comarca des del teixit empresarial per evitar la propagació de la pandèmia. Compartir els protocols d'actuació que han desenvolupat les grans empreses i la posada a disposició de les petites i mitjanes empreses, que moltes vegades no hi ha els recursos necessaris i coneixement per poder desenvolupar un protocol de prevenció. Tot això s'ha fet a través del Cercle Uram. També s'han activat empreses per a la impressió en 3D de mascaretes que s'han entregat a els hospitals i centres sanitaris. Ha sigut molt bonic això. L'empresa també ha col·laborat amb les institucions sanitàries de la comarca portant diferent equipament de protecció des de l'inici de la pandèmia. I l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha informat que en les darreres hores ja ha donat fins a 6 noves altes hospitalàries a pacients amb Covid-19, la qual cosa deixa les unitats d'hospitalització habilitades per tractar el nou coronavirus amb tan sols 17 ingressats. Tot i la tendència a la baixa dels ingressos, la Garrotxa es manté com la comarca amb més positius per habitants, 428 per 57.500 habitants a la Garrotxa. A Campdevànol, les urgències han seguit obertes, però el número de casos atesos ha notat una gran baixada en aquestes dates. L'Hospital d'Olot ha informat que aquest dilluns al matí ha donat 6 altes hospitalàries a pacients amb Covid-19, la qual cosa eleva a 81 les altes hospitalàries des de l'inici de la pandèmia i deixa les unitats d'hospitalització habilitades per tractar el nou coronavirus amb tan sols 17 ingressats. També al matí una persona gran i amb patologies prèvies ha mort al centre sanitari i ja són 32 les persones que han mort a l'hospital a causa de la infecció. En les darreres hores, la Fundació de l'Hospital ha recuperat un professional més que havia donat positiu en la prova. Fins a dia d'avui hi ha 41 professionals que s'han pogut reincorporar al seu lloc de treball. En aquests moments encara queden 37 professionals positius per Covid-19. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha arribat a un acord amb l'empresa Zoetis a la Vall de Bianya per realitzar proves PCR i detectar Covid-19 entre els professionals de la Fundació. El coronavirus ha canviat la manera de funcionar de molts serveis, com és el de l'Hospital de Campdevànol, que des de l'inici de l'estat d'alarma anunciava que quedaven anul·lades les consultes externes que no fossin de màxima urgència i es demanava als usuaris trucar al centre abans d'anar-hi per qualsevol consulta. L'hospital centra els esforços en els malalts per la Covid-19, però el servei d'urgències continua en funcionament. Tot i això, s'ha notat una gran baixada pel que fa al nombre d'aquest tipus de consultes i també lamenten que molts pacients han esperat massa a apropar-s'hi. El nombre d'urgències ens ha baixat en picat. Alguna vegada alguna urgència ha vingut més tard del que tindria que haver vingut i nosaltres mai vam dir que no fèiem urgències. Si un té un infart ha de vindre a l'hospital. Però sobretot el que hem vist que aquelles urgències que eren menors i que no tenien potser la necessitat de vindre a un centre hospitalari, no han vingut al centre hospitalari. Jo crec que això també ho hauríem d'aprendre tots i utilitzar els recursos sanitaris de la manera adequada. Jo crec que això també la població del Ripollès ho ha après. I ara l'única cosa és que tenim és mantenir-ho. Durant la pandèmia, els professionals sanitaris de l'hospital han posat en pràctica altres maneres de fer medicina, com les consultes telefòniques, el seguiment dels pacients sense requerir desplaçaments o les reunions entre centres hospitalaris via telemàtica, una manera de fer que el doctor Graner defensa que hauria de continuar després de la Covid-19.
L'Ajuntament d'Olot repetirà la ronda de trucades a veïns de la ciutat majors de 70 anys després de la bona acceptació rebuda durant la primera ronda, que va començar a principis d'abril. Aquestes trucades han permet, per exemple, activar alguns serveis per a aquestes persones, en total uns 50 en aquesta primera ronda. L'Ajuntament d'Olot repetirà la ronda de trucades a veïns de la ciutat majors de 70 anys després de la bona acceptació rebuda durant la primera ronda, que va començar a principis d'abril. Des de llavors, 24 treballadors han fet 3.472 trucades a les 4.367 persones majors de 70 anys que viuen a la ciutat, soles, compartint domicili o en centres residencials, per conèixer la seva situació i mirar d'identificar algunes de les seves necessitats. Això també ens ha ajudat a identificar gent molt gran, i quan dic molt gran és de més de 90 anys, que viuen sols i que, per tant, ens anirà bé per fer després un seguiment. Les trucades personalitzades han permès activar diversos serveis, com el trasllat de compra d'aliments o de productes de subministrament a casa de la gent gran. Tasques que han portat a terme Protecció Civil i persones inscrites a la Borsa de Voluntariat de la ciutat. Hi ha hagut unes 50 demandes molt variades, anar a comprar, anar a fer la compra de la setmana, algú que demanava que li faltaven ampolles de botar, algú inclús que les escombraries, com baixo les escombraries a casa. També s'han derivat al servei d'atenció psicològica a les persones que han manifestat angoixa o sentiment de solitud durant el confinament. Els professionals del servei han pogut atendre'ls de manera telefònica. Hi ha gent gran que està sola, hi ha gent gran que pateix un dol, o bé perquè se li ha mort un familiar, o bé perquè se li ha mort un amic, o que pateixen un dol, gent que pateix angoixa i sobretot gent que pateix por. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya no descarta obrir les seves instal·lacions de seguida que acabi la pandèmia en les estacions que hi ha al Ripollès. El president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha expressat el desig d'iniciar la temporada d'estiu amb la màxima brevetat possible. Ricard Font afirma que les estacions de muntanya del Ripollès estan preparades per obrir de manera immediata quan s'aixequi l'estat d'alarma i, per tant, donar un cop de mà al sector de la restauració i l'allotjament del territori molt tocat pel confinament. A la que tinguem el permís d'obertura i unes certes condicions que no depenen de nosaltres, al minut zero estarem preparats per obrir, amb l'objectiu fonamental de donar suport a les, precisament això, a les petites i mitjanes empreses, a la restauració, als hotelers, a la gent del territori. L'empresa pública també es proposa participar en totes les iniciatives que s'engeguin per captar el turisme català. És la gran prioritat d'enguany. Sumarem a totes les campanyes per promoure la gent que pugi cap aquí i que no sigui i que vegi que necessitem més atractius, doncs farem anar-hi més telecadires. Necessitem més... Vaja, aquí no, per nosaltres no fallarem. I això ho estem fent posant-nos a disposició, primer, de l'Agència Catalana de Turisme per fer una campanya global de país i ficar al mig aquests atractius, i després estem parlant doncs, amb els patronats de turisme de la Costa Brava o de Pirineu Costa Brava, estem parlant amb la gent de Ribes, amb la gent de la Vall de Camprodon, amb les entitats turístiques també del Ripollès i de la Garrotxa i del conjunt de les comarques gironines, especialment en els camps que ens ocupa, per poder fer una campanya conjunta. S'haurà de veure quines mesures de desconfinament s'hauran d'aplicar. En el cas de Vall de Núria no es descarta limitar l'accés als trens cremallera. Si hi ha una recomanació molt intensa i quasi obligatòria que la gent utilitzi la mascareta com a mesura d'autoprotecció, almenys en el transport públic, doncs podrem, d'alguna manera, ocupar més espai dels cremalleres. Si no, desgraciadament, doncs haurem de limitar l'accés en el cremallera. Respecte a la temporada d'hivern, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya estima, en uns primers càlculs, que s'han perdut prop de 3 milions d'euros en ingressos a les estacions de Vall de Núria, Vallter 2000 i La Molina. El culpable és el coronavirus. Va provocar que la temporada acabés de manera sobtada molt abans del 13 d'abril, la data final que s'havia marcat en un principi.
I els ajuntaments del Ripollès podran utilitzar els pròxims mesos una nova màquina de desinfecció industrial amb un sistema de nebulització que s'ha presentat avui mateix. Serviran per netejar i desinfectar carrers. Han treballat en la seva construcció les empreses Asmitec, Pideca i Sodeca en una mostra de col·laboració per donar resposta a una necessitat concreta derivada de la crisi. La plaça de la Lira de Ripoll ha estat l'escenari de la demostració d'una nova màquina que s'ha creat a la comarca per netejar i desinfectar la via pública de Covid-19. És una màquina completament autònoma, que funciona amb un generador, per tant, es pot utilitzar a qualsevol lloc perquè és autònoma. Té un quadre elèctric, al final comanda tots els instruments que hi ha, una bomba que dona pressió, un dipòsit d'aigua de 500 litres i llavors uns ventiladors que el que fan és que agafen l'aigua que uns aspersors atomitzen, vale? I amb la velocitat d'aire l'escampen i piquen la gota d'aigua, amb l'aixiu en aquest cas, contra les superfícies, trencant i escampant, i si això doncs toca el germen, desfà la capa grassa i el mata. I això, diguem, és eficaç, segons l'OMS, doncs amb coronavirus. Una iniciativa solidària que han fet realitat les empreses Asmitec, Pideca i Sodeca per donar un cop de mà en la lluita contra la pandèmia del coronavirus, sobretot pensada pels municipis més petits del Ripollès. Per tal de poder arribar a poblacions petites de l'entorn, on la mitjana d'edat és molt gran i, per tant, doncs, són gent de risc i no tenen molts mitjans doncs, per treballar als ajuntaments, i llavors vam pensar una màquina perquè en molt poc temps poguessin desinfectar tots els carrers. El procés per dissenyar, fabricar i fer les proves de la màquina s'ha culminat de manera molt ràpida. S'ha buscat que sigui el màxim d'efectiva complint amb les restriccions actuals. I hem tardat uns 10-12 dies des de que ho vam pensar-ho. És a dir, d'alguna manera, doncs, com que es parlava molt de distanciament entre persones, de molta neteja, molta desinfecció, doncs vam dir anem a fer alguna cosa amb aquest aspecte. Llavors el que vam pensar és dir anem a fer una màquina que la pugui portar una sola persona, que no hagin de tenir contacte amb més operaris i que per tant doncs, no hi hagi perill de contagi entre ells, i a més doncs, que d'una manera molt ràpida faci aquesta neteja i desinfecció. L'enginy s'ha cedit al Consell Comarcal perquè la utilitzi a tots els pobles que consideri oportú. També, evidentment, en pobles grans on hi ha zones molt calentes doncs, que es poden netejar de manera molt, molt ràpida amb això, no? des de estació de tren, estació d'autobusos, zones de contenidors i en tots els carrers en general. No es descarta fabricar més màquines d'aquest tipus, però adaptades a altres necessitats. Per exemple, doncs, amb plagues, com és la plaga de l'oruga del boix, o com pot ser la plaga de la processionària en alguns llocs, no? una mica doncs, canviant el producte. Aquesta nebulització doncs, amb microgotes permet doncs, fer aplicacions doncs, de silvícoles o agrícoles. No? L'Ajuntament de Ripoll afirma que aquesta col·laboració podria ser un punt de partida per la diversificació futura de les empreses participants. Aquests dies tots els municipis intenten doncs, posar sobre la taula mesures que apaivaguin els efectes tant econòmics com socials del Covid-19 i la crisi sanitària. Un exemple el trobem al Ripollès, Sant Pau de Segúries. L'Ajuntament de Sant Pau de Segúries ha pres diferents mesures per fer front a la crisi de la Covid-19. Des d'un principi es van tancar tots els locals municipals, el casal dels avis o la llar d'infants, suspenent totes les activitats relacionades. El consistori no cobra la quota de la llar durant el període en el qual no es pugui donar el servei. També s'han aprovat altres mesures. També hem aprovat la proposta del Consorci de Recaptació d'un nou calendari fiscal, aplaçant els terminis de pagament dels tributs i taxes municipals fins al 14 de setembre, els del segon període, i fins al 30 de novembre, els del tercer període. S'han repartit pantalles de protecció cedides per la UIER als establiments del poble, així com guants d'un sol ús. També s'està pendent de les mascaretes. Hem fet una comanda de mascaretes per tothom de Sant Pau. Són unes mascaretes de material sanitari que, previ rentat, poden servir o poden ser utilitzades diverses vegades. Les portem personalment casa a casa. Malauradament, a hores d'ara, només n'hem pogut repartir 150. Estem a l'espera de que ens arribi la resta de comanda. En la mateixa línia, també s'ha creat un grup de cosidores per la confecció de mascarades, però el material tampoc ha arribat. Estem a l'espera de que ens arribi. També s'han realitzat trucades a la gent gran del poble en coordinació amb el Consorci de Benestar. S'ha procurat que tots els alumnes de l'escola Els Pinets tinguin connexió a internet i s'ha seguit amb el mercat setmanal.
Cada dijous hem fet mercat, però només limitat als productes d'alimentació i últimament el planter pels horts, respectant sempre i en tot moment les distàncies i les mesures de seguretat. Les oficines municipals estan tancades al públic. Totes les gestions s'han de fer per via telefònica, per correu electrònic o per la web. L'Ajuntament agraeix la bona conducta i responsabilitat dels veïns i veïnes durant el confinament. Un dels molts ajuntaments que ha adquirit mascaretes a través del Consell Comarcal de la Garrotxa és Ridaura, que n'ha comprat 150 per als veïns més vulnerables. Des que va començar la pandèmia, el consistori vetlla pel benestar de les diferents franges d'edat del municipi, amb especial atenció en els majors de 65 anys o les persones que pateixen malalties cròniques a través del contacte telefònic. Pel que fa als més joves, ha posat els mitjans perquè puguin seguir el curs de forma telemàtica. S'està fent un control, més que un control, un seguiment telefònic d'aquestes persones. Se'ls ha posat en coneixement, per tots els canals que fa servir l'Ajuntament, les possibilitats des de menjar del casc, tots els serveis assistencials. Estem coordinats amb el casc amb tots els casos que sabem i els que puguin anar sortint. Es va fer una crida en els estudiants del municipi i amb quines eren les seves necessitats per poder seguir aquestes classes. Va haver-hi dues tipologies, bàsicament. Les persones que li feien falta una connexió, que ja es va parlar amb una empresa de la comarca, a la que estem molt agraïts i que ens va ajudar a fer les connexions, i els ordinadors de la gent que els hi feien falta varen sortir dels ordinadors de l'Ajuntament i aquestes persones en principi estan cobertes. Aquesta llista segueix sent oberta. Aquestes últimes setmanes, les escoles han estat adaptant les seves classes a sistemes virtuals. Des dels centres escolars, un dels aspectes que s'intenta resoldre és el nivell de competències assolides a secundària, sobretot per aquells que canvien d'etapa postobligatòria. Després de la pausa, sabran i els informarem, els mostrarem com funciona una classe telemàtica, quin material s'utilitza i com es desenvolupen aquestes classes a distància, tot plegat des del punt de vista tant del professorat com dels alumnes. Fins ara. El món de la cultura, ja ho saben, s'ha vist afectat pel tancament d'equipaments i les mesures de confinament. Especialment afectats han estat els espectacles presencials. Això provoca que hi hagi una previsió d'ingressos mínims o zero per aquestes setmanes i mesos. Al Ripollès, per exemple, hi ha agrupacions teatrals, per exemple, que es mantenen en vida gràcies a la formació telemàtica. D'altra banda, la Generalitat ha aprovat un pla rescat per les empreses culturals. La crisi del coronavirus afecta en gran mesura el món de la cultura. Pel que fa al teatre, tota l'activitat ha quedat aturada, al ser del tot presencial. El SAT Teatre Centre de Sant Joan de les Abadeses ha hagut de deixar a mitges el cicle d'espectacles de primavera i ha suspès tots els projectes teatrals d'adults. L'escola de teatre, però, segueix activa gràcies a classes virtuals a alumnes de 5 a 16 anys. Gràcies a les aplicacions tecnològiques continuem fent classes durant tot aquest període de temps. La Blanca López, la directora i professora de l'escola, continua fent activitats amb els propis nostres alumnes a través de mòbils, aplicacions informàtiques, i així mantenim el caliu durant tota aquesta època que tenim i estem sofrint de tancament a casa. La resta d'activitats, com estem dient, les hem hagut de suspendre totes i intentarem que el quart trimestre del 2020 doncs les podem continuar altra vegada. Especialment el nostre cicle de representacions de teatre o de música a nivell professional. Des del SAT esperen poder reprendre alguna activitat els mesos d'estiu i estan en contacte amb els artistes que no han pogut fer la seva actuació perquè l'acabin duent a terme aquest 2020. Volen fer també el cicle de tardor el darrer trimestre de l'any i tornar a engegar les representacions de l'escola. Un altre dels cicles teatrals que s'ha vist afectat ha estat Els Íntims de Ripoll. La idea és posposar les obres que s'estaven duent a terme fins a la tardor. La primera, la que havia de venir la companyia italiana, sí que la vàrem posposar doncs, en principi de cara a la tardor, i les altres doncs, encara estem a l'espera d'acabar de decidir veure què es fa. En principi suposo que es posposaran de cara a la tardor, però encara ens falta acabar-ho
de parlar amb l'Ajuntament. Com que ja és una proposta pensada per un públic més o menys reduït, doncs no és molt greu, es poden buscar solucions, no? Però això a nivell general d'arts escèniques, on necessites uns mínims per poder cobrir les despeses, crec que ve una crisi econòmica molt, molt important. Pérez preveu una situació difícil per a les companyies teatrals, que estaran molts mesos sense ingressos. També estan a l'expectativa de com respondrà la gent després del confinament i de les limitacions d'aforament del públic que hi pugui haver, a més de les ajudes que el govern pugui donar a la cultura. La incertesa, però, és molt gran. Quan podrem reviure una situació com aquesta ara mateix realment és una incertesa. I és que un dels sectors que ha estat més afectat per la crisi del coronavirus és, sens dubte, el cultural. A causa de l'emergència sanitària s'han hagut de tancar teatres, cinemes, sales de concerts, museus, biblioteques o arxius. El món de la cultura ho ha passat, ho està passant i ho passarà molt malament. A la nostra comarca hi ha persones que tenen empreses o companyies de teatre, de dansa i de circ que es dediquen a fer actuacions arreu de Catalunya i arreu del món i d'aquesta manera aconsegueixen els seus ingressos i el seu modus vivendi. Ara aquests dies han hagut de tancar l'empresa i, per tant, tenen zero ingressos. És per això que el Departament de Cultura de la Generalitat ha presentat un pla de rescat del sector cultural enfocat a fer front a la crisi provocada per l'aturada generalitzada de l'activitat. Aquest primer paquet de mesures aporta més de 31 milions d'euros al sector per tal de protegir el teixit cultural i donar-li tot el suport necessari a fi que, un cop finalitzada aquesta crisi sanitària, es pugui reemprendre l'activitat cultural el més aviat possible. Entre les mesures s'inclouen línies de préstecs, subvencions, línies de compensació per l'impacte econòmic, ajuts per reducció d'ingressos, partides per la compra de llibres i drets per biblioteques i aportacions directes a equipaments públics que han hagut de tancar les seves portes a causa de l'estat d'alarma. Tots els acords i mesures es poden consultar al web del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Tot i això, des del sector cultural, defensen que aquestes ajudes no acabaran de resoldre la crisi. De fet, només els amants de la cultura podran, a curt i llarg termini, salvar-la i reactivar-la. Qui realment salvarà la cultura serem nosaltres, els ciutadans, consumint productes de qualitat, no comprant els nostres llibres a segons quines plataformes, no piratejant la música que baixem d'internet, no copiant les pel·lícules en baixa qualitat i fins i tot assistint als teatres i assistint als concerts quan tots puguem. Serem nosaltres, els ciutadans, que entre tots salvarem l'àmbit de la cultura. El passat 17 d'abril es van complir 100 anys que es va fundar el Club de Futbol Ripoll, tal com recorden a tots els aficionats al futbol i persones de la comarca en una piulada aquests dies. Va ser, doncs, un 17 d'abril de 1920. La crisi sanitària ha trastocat els actes previstos de celebració d'aquesta efemèride esportiva i social que s'estava preparant. Però el club no deixa de treballar tampoc aquesta vessant i properament anirà informant de com ho celebrarà. Tothom qui vulgui col·laborar-hi pot fer-ho, seguint enviant material gràfic, com per exemple fotografies al club a través de les xarxes socials i les vies de contacte habituals. Els centres educatius han adoptat les últimes setmanes els sistemes virtuals a les seves classes. Un dels aspectes que intenten resoldre són les competències dels alumnes de secundària, especialment els que han de canviar d'etapa postobligatòria. Hem volgut seguir una d'aquestes classes des del punt de vista del professorat i també des del punt de vista dels alumnes. Hola, nois, bon dia. Bueno, comencem la classe d'avui. Espero que estigueu tots bé. La Lavínia Matilló és coordinadora de secundària a l'escola Pia d'Olot i aquests dies ha de fer les seves classes des de casa. El sistema telemàtic és força nou, tant per professors com per alumnat, però davant la crisi sanitària és la més directa per garantir l'aprenentatge dels estudiants. Perdona, això t'ho posem a la llibreta, a l'ordinador o ho pengem al Drive? Tenim horaris orientatius que els enviem als nens amb unes hores de dedicació del que nosaltres hem convingut o pensem que val la pena que facin. Tenen unes, es comuniquen amb nosaltres doncs, dos vegades al dia, una vegada al dia, amb sessions de 40-45 minuts. Els dos fills de la Lavínia també cursen secundària, en concret primer i tercer d'ESO. S'han adaptat al nou funcionament. Cada assignatura que tenim ens envien una seqüència i tu allà t'expliquen el que has de fer, quan l'has de retornar i l'objectiu d'aquesta seqüència. I així, doncs, tu la pots fer i li pots enviar per correu al professor i ell t'ho corregeix.
Tot i el seguiment del professorat, un dels aspectes que més dubte genera és l'assoliment de competències dels alumnes que l'any vinent han de canviar a secundària o postobligatori. Malgrat el canvi forçat del sistema, es considera que el material creat pel nou mètode d'aprenentatge és vàlid i aprofitable en un futur i servirà perquè els estudiants gaudeixin del nivell que se'ls requerirà en la nova etapa. Nosaltres el que intentem és, sobretot, facilitar-los molt la feina a aquests nanos. Ells han fet dos trimestres complerts a l'escola, tenim dos trimestres avaluats i qualificats d'aquesta manera i estem intentant muntar-ho perquè cap al postobligatori, allà on vagi, sigui que vagin a fer un cicle, vagin a fer un batxillerat, doncs no hagin, que no hi vagin coixos, no? Que puguin continuar amb aquests seus aprenentatges que necessitaran per l'any que ve. De totes maneres, tant la Lavínia com la Marina esperen tornar a la normalitat ben aviat. Per tant, Garatge Central us ofereix aquest espai. Tot i la finalització de les lligues d'hoquei dependents de la Federació Catalana de Patinatge, el sistema aplicat genera dubtes al cos tècnic del Club Hoquei Olot de Nacional Catalana. Davant l'acumulació de clubs a la categoria, demanen l'ENS aclarir quin serà el sistema i el calendari de la competició. La Nacional Catalana d'Hoquei s'ha acabat després del comunicat emès per la Federació Catalana de Patinatge amb el Capellades campió i sense descensos a la categoria. Hoquei Olot ha finalitzat cinquè. Espera el retorn el més aviat possible a la competició tan bon punt hi hagi garanties sanitàries per fer-ho, però el comunicat deixa dubtes al cos tècnic. De primera catalana pujarien dos equips, fet que deixa la divisió amb 17 clubs. La reorganització dels calendaris preocupa i s'estaria plantejant jugar partits entre setmana, fet que complicaria la temporada regular. Categories on es mouen molt pocs diners, els jugadors entre setmana és molt difícil fer-los moure, ja tenen prou problemes a l'hora de venir als entrenaments el dia que els hi toca, amb feines, amb estudis. Després, diguem-li, un jugador que ha d'anar un dimarts, que és el dia que no pot venir a entrenar perquè ja s'ha organitzat per entrenar els dilluns, dimecres i divendres, o al revés, cada club té les seves problemàtiques, doncs que ha de creuar mig Catalunya per anar-se'n a jugar un partit a Vilaseca o a Barcelona amb les complicacions per entrar a Barcelona o a Caldes, és igual, on sigui, no és senzill. Es preveu que els propers dies la federació resolgui aquests dubtes. Pel que fa a la filosofia del club, els canvis no afectaran l'aposta pel reforçament de la base i la formació de jugadors garrotxins per acabar el primer equip. Per la seva banda, l'AFEC Vall del Ter, el Ripollès, és optimista i treballa amb l'escenari que durant el mes de juliol es pugui celebrar el campus multiesport de futbol, patinatge i bàsquet. Ja hi ha la possibilitat d'inscriure's i ocupar una de les darreres places disponibles. Una de les activitats que l'AFEC Vall del Ter ha començat a planificar és el campus multiesport que ofereix cada estiu. Previst d'entrada per a celebrar-se entre el 20 i el 31 de juliol, vol donar l'oportunitat als joves esportistes de la vall i de la comarca de formar-se en patinatge, bàsquet o futbol. El que fan és fer entre dos i tres entrenaments dedicats a l'especialitat que ells escolleixen i després un reguitzell d'activitats multiesportives. Està obert per nens nascuts entre el 2015 i el 2006 i actualment està tancat a 75 places, de les quals ja en tenim 40 d'ocupades. Animem a totes aquelles persones, nens, nenes, de qualsevol d'aquestes tres modalitats, de Camprodon, de Sant Joan, de la Vall del Ter, de Barcelona i Estiuejants, que si volen participar entrin a l'enllaç de la pàgina web fundescamp.cat, on trobaran tota la informació necessària i així com la inscripció online. Des de l'entitat remarquen que ara mateix són optimistes i que pensen que durant el juliol podran desenvolupar el campus amb normalitat. En cas que no es pogués, es retornarien totes les pagues i senyals de manera íntegra. Tot i això, hi ha una situació d'incertesa ara mateix sobre la represa de l'activitat esportiva extraescolar arreu del país.
Garatge Central us ha ofert aquest espai. Abans de finalitzar aquesta nova edició de les notícies, fem una ullada a la previsió del temps per les pròximes hores. El que queda de dia, el cel serà ben ennuvolat i plujós. Aquest vespre i nit, la pluja encara s'intensificarà més. Seguirà sent la protagonista, fins ben entrat al migdia de demà, deixant entreveure les primeres tímides clarianes de cares a la tarda. Com sempre, el nostre company Lluís Mi Pérez els amplia tota aquesta informació en uns minuts a l'Espai del Temps. Abans, però, fem un últim repàs dels titulars més destacats de l'edició. L'empresa de producció de medicament animal Zoetis, a la Vall de Bianya, posa a disposició les seves instal·lacions i personal per analitzar els testos PCR de diagnosi de coronavirus entre els professionals de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. N'obtenen els resultats en qüestió d'hores i estan preparats per analitzar 500 mostres si fes falta. L'Hospital de Camp de Bànol ha detectat una baixada en el servei d'urgències durant la crisi sanitària. Expliquen que alguns protocols que s'han posat en marxa es podrien mantenir un cop passada la pandèmia. No s'han detectat incidències destacades durant el segon dia de repartició de mascaretes per part de les farmàcies garrotxines, malgrat que en alguns moments de la jornada el sistema ha anat més lent del que és habitual. La pluja hauria afavorit menys sortides al carrer i, per tant, menys freqüència en el repartiment. Instal·lacions tancades, espectacles cancel·lats o ajornats i sense ingressos és la dinàmica d'aquests dies. La Generalitat vol actuar per pal·liar aquests efectes. Això és tot de moment. Recordin que poden seguir tota l'actualitat de la Garrotxa a través del portal web garrotxadigital.cat i també a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dimarts. Molts núvols, pluja, temps molt ensopit i molt trist, encara més descafeinat en el nostre confinament. I una pluja que ha de seguir caient encara les properes hores. Per tant, aquest cel tan carregat que podíem veure les últimes hores ha de seguir a la nostra comarca. Per exemple, ahir un cel ben gris i pluja que anava caient, sobretot ja ha estat avui, quan s'hi ha animat més l'atmosfera en el cas d'Olot. Imatge que ens envia en Melcio Badosa. Ja diem, aquesta tarda de dimarts, pluja que s'estendrà per tota la comarca. Estones força abundant, sobretot serà persistent. Una pluja d'anar caient, una pluja que s'anirà infiltrant al terreny, però que acabarà deixant força litres per metre quadrat, sobretot al voltant de la Mare de Déu del Món i també cap a la serralada transversal. Hi haurà pujada del nivell dels rius, de ben segur, perquè a més el terreny està força saturat. Pel que fa a les temperatures, aquesta tarda una miqueta més baixes que les d'ahir. Pel que fa al dimecres, al matí encara la pluja serà la protagonista. Gairebé a tota la comarca seguirà plovent, amb aquest temps molt carregat, molt pesat, molt mala visibilitat, un temps francament emboirat, i aquesta pluja, que sobretot una altra vegada, a tocar de la Mare de Déu del Món, serà més insistent. De cara a la tarda, el cel encara força tapat, però s'aniran obrint algunes primeres clarianes i, sobretot, les pluges s'aniran apaivagant, sobretot ja a partir de la tarda avançada és quan aquesta pluja ens anirà abandonant, però ni de bon tros serà un dimecres assolellat, tot el contrari, encara estarà el temps molt carregat i molt ensopit, amb unes temperatures que tampoc han de variar. Tant les mínimes com les màximes seran com les d'avui, i això vol dir que tampoc hi haurà diferència de temperatures entre aquestes hores nocturnes i les hores de la tarda. Al voltant dels 9 graus de mínima, per exemple, a la Vall de Bianya, 10 graus a Olot, 11 graus de mínima a Besalú, i màxima al voltant dels 13 graus a Olot, cap als 12 graus a les Planes d'Hostoles, també a Santa Pau. Per tant, un dia més aviat fresquet i especialment carregat. A la resta de la demarcació, un dimecres que es presenta amb força núvols. De fet, aquesta tarda i demà ha de seguir plovent,
a gran part de Girona, amb ganes al voltant de les Gavarres i també de la serralada transversal. La pujada del nivell de riu serà destacable i sempre amb aquest temps força ensupit i força fresquet. Atenció encara amb el temporal de gregal a la Costa Brava, sobretot al matí. L'avanç de previsió que ens porta ja més tranquil·litat, igualment no del tot, perquè de cara a dijous a la tarda tindrem algun xàfec. Després d'un matí que serà més assolellat, la tarda portarà algun ram. No sembla que hagi de ploure de cara a divendres, un temps que ja serà plenament tranquil, amb alguns núvols poc destacables i, sobretot, dijous i divendres especialment, les temperatures de les tardes s'aniran enfilant molt més. I molts núvols que també han estat patrimoni de la resta de Catalunya, com per exemple aquesta fotografia des de Llívia, imatge d'en Jordi Rovira, i també aquest temps completament carregat amb plugim i aquest aspecte com si fos Bangladesh de Sant Mori, una imatge que ens envia l'Eduard Martí. Més Bangladesh que tindrem els propers dies perquè la pluja encara ha de ser present les properes 36 hores aproximadament. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la terrassa o el jardí, tot per la llar. Material elèctric, il·luminació, equipació per la cuina i per al bany, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles, amb el servei de muntatge i transport a domicili. Pressupostos i assessorament personalitzat. A Manxa Ferreteria, parament de la llar, t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem